Fa dies que he acabat de llegir un llibre que marca una forta petjada, sobretot en aquelles persones que coneixem a la protagonista o a les que hem escoltat parlar d'ella. Les petjades del temps. Les petjades del temps és un llibre de memòries, però de memòries personals, però també de memòries col·lectives. Editat per Balandra, les seues pàgines recullen un viatge vital d'una persona que representa pels seus fets un gran col·lectiu de tantes altres amb semblants afanys, valors i esforços. No hi ha dubte que és un resum d'una història concreta, però dins d'aquesta experiència de vida hi ha altres xicotetes històries individuals de maduració personal i de vertebració col·lectiva. Des dels primers records de la protagonista, la mestra i dona compromesa Rosa Serrano, fins al capítol en què ens narra el lliurament del Premi Lluís Caruana i Fundació Bromera, hi ha tot un seguici d'exemples a tenir en compte. Recomanable per a tothom, encara que no siga del gremi dels ensenyants. Les petjades del temps.